I avui acabem els esports amb una iniciativa solidària. Per això hem anat fins al Club de Bàsquet de Pollença. Allà han descobert el projecte de l'associació Tasnimacunda, que preveu el viatge de 5 joves i 2 entrenadors del Senegal a Mallorca. A establir un pont de més de 4.000 quilòmetres entre Mallorca i el Senegal, entre Europa i l'Àfrica, entre Pollença i el municipi de Cafuntany. Amb el bàsquet com a argument, el projecte de l'associació Tasnimacunda té com a objectiu el viatge iniciàtic de 5 nins i 2 entrenadors de l'escola CAF cap a l'univers del bàsquet a Pollença. El que volem fer és crear un diàleg, establir un pont, no? on tant els joves d'aquí com els joves d'allà tinguin l'oportunitat de conèixer-se i donar-los l'oportunitat que compartisquin una passió que tenen ells, que és el bàsquet. L'intercanvi, previst per al proper mes de juliol, començarà pròximament amb la recollida de material i equipament per enviar als 50 jugadors de l'escola del Senegal. La prioritat pot adquirir bicicletes pel seu trasllat fins a la pista. Jo sempre dic que el club és un arbre molt gran a la qual una de les branques és social. Perquè nosaltres tenim un passat i sempre hem viscut un poc de la solidaritat dels pares, la solidaritat dels sponsors. Què passa? Però nosaltres no podíem perdre aquesta oportunitat des del nostre poder com a club tirar endavant un projecte com el que ens ha presentat en avui. Una vegada el projecte avanci, la intenció de totes les parts és que entrenadors del bàsquet pollença viatgin fins a Cafuntany per fer formació. Després serà el torn dels més petits. La intenció és que l'any que ve hi hagi un grup de joves o de tècnics que se'n vagin cap allà i tancar una miqueta aquest cercle d'intercanvi. I que això sigui simplement la primera passa, perquè a partir d'aquí sí que se poden obrir moltes portes a moltes qüestions molt interessants, com que vinguin lots tutelats cap aquí, que puguin estar acollits per un club de bàsquet i puguin jugar en un club de bàsquet i al mateix temps tinguin l'oportunitat acadèmica d'estudiar alguna cosa. Bàsquet, solidaritat, el món de la cistella torna a donar exemple.